Coincidint amb el Bijàs es va inaugurar l'exposició titulada Art al vidre. Es tracta d'una exposició original, única i amb una vessant solidària. 20 artistes vinguts de la mà de la Galeria d'Art i Gallery de Sitges i exposen els seus treballs de pintura a l'oli, acrílic, gravat i art conceptual, entre d'altres en ampolles de vidre. Es tracta de gairebé 200 ampolles amb temàtiques diferents, la majoria d'elles creades expressament per a aquesta exposició i acompanyades d'un quadre que representa cada artista. A la mostra, però, també s'hi pot veure el producte solidari elaborat per Vins i Caves Ferrer i Catassús. Es tracta de dos vins, el Pescallunes i l'Atrapastels. Aquest darrer el van crear els alumnes de gràfica impresa de l'Arsenal, que tenen una triple vinculació amb els cellers. A banda d'aquesta etiqueta, també fan tallers de pintura al vi durant les visites enoturístiques i estan preparant una joia relacionada amb els seus productes. Els alumnes de joieria de l'escola també han triat productes del celler, vins o caves del celler, i han fet un maridatge, han fet una joia per cada un d'aquests productes triats. Aquesta joia està en fase de disseny. És una joia que pretén, el futur d'aquesta col·laboració, pretendria que aquesta joia anés vinculada a la venda, o seria un possible afegitó a la venda d'aquell producte. Actualment, prop del 80% del treball que fan els alumnes són projectes reals, és a dir, que tenen una aplicació directa. Aquest, en Ferrer i Catassús, és un exemple més de la voluntat de l'escola perquè els alumnes s'enfrontin amb la realitat. Són projectes que vinculen l'alumne a estar exposat, d'una vegada gaudeix, però també a la vegada està exposat al què dirà, a enfrontar-se al possible quieren, a enfrontar-se amb aquell producte que ell està dissenyant, aquell producte que ell presenta, s'enfronta al client, s'enfronta a la societat, s'enfronta que el vegi tothom. Llavors això per nosaltres és un dels punts forts que crec que tenim. I ara amb aquest projecte en concret, clar, hi ha dos conceptes. Un és un vi que estarà comercialitzat, que portarà una etiqueta en concret, que això sortirà en breu, i d'altra banda, això no és, aquest maridatge entre vi i joia no és un joc, pretén que acabi sent una acció comercial. L'exposició estarà oberta fins al 7 d'agost en l'horari habitual de la sala, és a dir, de dijous a dissabte, de 6 a 8 del vespre, i els diumenges i festius, de 12 a 2 del migdia i de 6 a 8 del vespre.